provant. Us explicaré en aquest vídeo com fer 4 carxofes al forn, d'acord? Primer de tot heu d'escapçar la cua de l'escarxofa, treure-li això de l'escarxofa, separar això, el tronc de l'escarxofa, és a dir, si tenim una carxofa així, tallar-la per aquí, entesos? Bueno, farem 4 carxofes al forn. Aquestes ja les he tallat, la punta, vale? A continuació tenim ingredients: paper d'alumini, paper d'alumini, vale? Tenim les carxofes i tenim una safata, una safata, carxofes i paper d'alumini. Molt bé, doncs a continuació què fem? Posem la carxofa en el paper d'alumini, l'emboliquem i la tapem tota amb el paper d'alumini. I així hem fet amb les altres dues carxofes, aquestes d'aquí. Tenim 3 carxofes i ara en farem una quarta. Aviam. Emboliquem la carxofa amb el paper d'alumini i a continuació posem al forn a 220 graus, és a dir, al 8, al màxim, i per dalt i per baix. Això seria per baix, això seria per dalt, perdó, això seria per baix, això seria per dalt, i això és per dalt i per baix. Per dalt i per baix. Això vol dir que està engegat, això seria per engegar el ventilador i la llum, que no ens interessa, i això és per posar la màxima potència número 8. Doncs agafem la safata amb les carxofes en paper de plata i fiquem la safata dins del forn. Tanquem el forn i deixem passar els minuts. Quan estiguin fetes us diré els minuts que són. Bé, han passat 25 minuts. Ara utilitzarem una manopla per no cremar-nos, una manopla com aquesta, i pararem el rellotge i mirarem el forn, obrim el forn, parem el forn, traiem la temperatura i això ben parat, traiem la safata, veiem les carxofes, aquí. Evidentment ara estan molt calentes, està tot cremant, però observem que estan toves. Podríem ara desembolicar-les o podríem deixar-les reposar. Això va a gust de cadascú. Podríem treure'ls el paper de... En principi no ha de cremar, però com que ja estan escalfor dins, sí que crema una mica el paper de plata, Crema una mica, o sigui que aneu en compte, molt en compte. Ara amb una mà em costa una mica. Va, la trec. I aquí tenim la carxofa. Traiem les altres. Farem així. Sacsegem una mica. I veieu com surt el vapor. Han estat tota l'estona aquí tancades amb aquest paper de plata. 25 minuts a la màxima potència i estan tovetes, treuen vapor encara perquè estan molt calentes. Molt bé, tenim les 4 carxofes aquí al plat i ara les deixarem refredar una mica perquè li puguem posar a la mà i puguem menjar-nos les fulles, d'acord? Esperarem uns 10 minuts o un quart d'hora, posaré el comptador a un quart d'hora, aquest comptador,
Bé, ja ha passat el quart d'hora. I tenim les carxofes, ara, no gaire calentes, tan templades. Les puc agafar amb la mà. Les puc agafar amb les mans. El paper de plata també ja d'estar calent. La safata igual. A veure, si ara les aprofitem, aquestes carxofes, les podem fer servir doncs per un estofat de vedella o per unes patates amb carxofes o per una paella amb ingredients, etc. Podem tallar-les així. Es costarà una mica, però bueno, potser l'haguessin deixat una estona més. Potser les haguessin deixat una estona més, quedarien més tovetes, potser mitja hora. Però bueno, les tallem per la meitat, es poden tallar. I bueno, doncs es pot fer moltes coses amb aquestes carxofes. Estan més toves i es poden aprofitar. I si no, doncs oita, fulla a fulla. Fulla a fulla. Així. Així. I així. I així podríem acabar una carxofa. Entesos? Doncs li dedico aquest vídeo a la meva germana.